Hola, bon vespre. Moltes gràcies per haver vingut. Primer de tot us demanaríem, si us plau, que respecteu les distàncies de seguretat per al tema sanitari. Intentem fer una mica de columnes i així és més fàcil. Primer de tot dir-vos que avui és un dia important, no només per la vergonyosa sentència que hem hagut d'escoltar i que ja sabíem, sinó també perquè avui ha anat a judici la Tamara, perquè també surti la sentència del Pessarrodona i perquè l'Adrià Carrasco porta també 2 anys exiliat. Tot això, juntament amb la sentència contra el president de la Generalitat de Catalunya, ens obliga a seguir mobilitzats i actius. Avui ara sentirem els manifestos del Consell Local per la República de Reus, d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana. Bona tarda a tothom. El Consell Local de Reus del Consell per la República, avui i aquí ara present, ens unim a la denúncia de la sentència d'inhabilitació del molt honorable president Quim Torra dictada pel Tribunal Suprem. Els drets humans no són simbologia política. La confirmació de la condemna al president Torra per no retirar la pancarta en favor de la llibertat dels presos polítics i exiliats és un assalt del poder judicial a la democràcia. La desobediència institucional a un òrgan administratiu erigit en òrgan de censura a la reivindicació de drets humans va ser una acció de dignitat i no de submissió a l'autoritarisme. Per això donem tot el suport al president i convoquem a tothom a reivindicar i exigir els nostres drets com a ciutadans lliures. Llibertat, presos polítics i exiliats. Visca Catalunya! Salut i república! Bona tarda a tothom. Avui ens trobem davant de l'enèsim atac dels poders de l'Estat a la sobirania del poble de Catalunya, que s'escenifica en la forma clara amb una inhabilitació del 131è president de la Generalitat, Quim Torra. Una inhabilitació inèdita en democràcia i orquestrada amb un objectiu molt clar, el de debilitar l'anhel de la llibertat dels ciutadans de Catalunya i impedir el lliure exercici dels seus drets i llibertats més fonamentals. Davant aquest fet i davant aquest nou atac dels poders de l'Estat i d'aquesta inhabilitació injusta i incomprensible, als ulls de qualsevol democràcia europea, volem expressar en primer lloc i de forma clara i contundent el nostre suport al president Torra. Estem al seu costat perquè així ho va decidir una àmplia majoria dels ciutadans de Catalunya, perquè encara que aquest Estat no ho vulgui, aquests són les regles del joc de la democràcia. La inhabilitació del president de la Generalitat per part del Tribunal Suprem és una mostra més de la greu situació en què estem immersos. Presos polítics condemnats a 100 anys de presó, exilats i més de 2.800 persones represaliades per exercir els drets fonamentals. I enfront, un Estat espanyol que brinda les seves clavegueres i la corrupció de les seves institucions, com la d'una monarquia vergonyant que s'enriqueix a les portes endins mentre es justifica la violència de l'1 d'octubre de portes enfora, o d'un Consell General de Poder Judicial polititzat, més pendent de mantenir els seus privilegis que d'impartir justícia. La inhabilitació del president Torra demostra, doncs, la deriva repressiva i desacomplexada d'aquest Estat. La inhabilitació del president evidencia una veritable causa general contra l'independentista, o dit d'una altra manera, l'operació Catalunya iniciada pel govern del PP continua. Ara, sota la tutela i protecció del govern de Pedro Sánchez, el govern que s'autoproclamava el més progressista de la història. I és precisament aquest govern, el més progressista de la història, a qui avui, des del carrer i des de les mobilitzacions en suport al president, li tornem a recordar que mai serà l'Estat espanyol qui determinarà l'agenda política de Catalunya, que només els catalans i les catalanes tenen potestat de decidir el seu futur. Som nosaltres qui decidim qui és el president del nostre país i també
som nosaltres qui decidirem el nostre futur polític. A Pedro Sánchez, però també al conjunt dels poders de l'Estat espanyol, els qui volem dir que mai renunciarem a defensar els nostres drets i llibertats. Mai renunciarem a exercir lliurement el nostre dret a la llibertat d'expressió, sigui en forma d'un llaç groc penjat als balcons o mobilitzacions des del carrer. Mai renunciarem als nostres anhels de llibertat i exercir el dret d'autodeterminació. Cal aturar aquesta deriva repressiva que avui s'ha encarnissat contra el president Quim Torra i les institucions del nostre país. Cal una amnistia clara i imminent pels més de 2.800 represaliats. És necessari i urgent que s'aturi aquesta causa general contra Catalunya. Que els qui quedi clar, seguirem exercint el dret de llibertat d'expressió i tornem a exercir el dret d'autodeterminació tantes vegades com sigui necessari. Perquè només així, i aplicant una amnistia per a tots els represaliats, també per al president Torra, es podrà començar a resoldre el conflicte polític de Catalunya. No podran inhabilitar un poble. Visca Catalunya! Bon vespre a totes i a tots. Moltes gràcies per haver vingut en aquesta convocatòria d'urgència en una jornada de ràbia i de revolta. A pocs dies de l'1 d'octubre, 3 anys després d'aquella victòria conjunta de la ciutadania i les institucions, l'Estat espanyol continua la seva persistent i noble repressió contra Catalunya, les seves institucions i els seus ciutadans, com ha fet al llarg de la història. Avui, utilitzant el Tribunal Suprem com a front repressiu, com en el passat fou el militar, ha ratificat la sentència d'inhabilitació del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra el molt honorable president Quim Torra, el qual encara la primera institució de Catalunya. I no ho ha fet per haver desobeït una junta electoral de funcions purament arbitrals en períodes electorals, que, extralimitant-se en les seves atribucions, va donar les ordres de retirar unes pancartes. Només això ha portat aquesta vergonyosa sentència d'inhabilitació del primer càrrec electe de Catalunya. L'Estat espanyol actual, hereu d'aquella monarquia borbònica que el 1714 va abolir per via militar les nostres llibertats nacionals i polítiques i prohibir la llengua catalana, continua la seva persistent repressió contra la nostra minoria nacional, que vol anorreada i assimilada. I ho fa atacant constantment els nostres drets civils fonamentals, com el d'expressió o el d'elecció. Només en aquests darrers 3 anys ja són gairebé 3.000 catalans més els represaliats per l'Estat ocupant. Tots els partits polítics i institucions de l'Estat espanyol, al marge de les seves ideologies, comparteixen el mateix objectiu: mantenir-nos sotmesos i espoliats i persistir en la seva voluntat d'assimilar-nos nacionalment, culturalment i lingüísticament. Ells no canviaran d'objectiu. Fa 3 segles que el mantenen, el modulen, el fan més evident quan les nostres ànsies de llibertat nacional són més organitzades. Som nosaltres que hem d'entendre la manera d'alliberar-nos d'aquest jou infaust. Davant de la repressió i persecució d'aquells darrers 3 anys, les nostres institucions i els partits polítics que la conformen no han sabut trobar encara el camí conjunt i solidari de lluita per culminar l'objectiu tan viu en la nostra societat mobilitzada. Com a resposta a la inhabilitació, acaten la injustícia i aquesta inacció debilita el sentit i la força discursiva de la necessària complementarietat de les mobilitzacions de la societat civil davant de la repressió de l'Estat. Creiem que la resposta acordada pels 2 partits de govern i pel molt honorable president, sense la participació de la CUP ni les entitats civils, és un acord decebedor que perpetua l'autonomisme i gira l'esquena a la primera institució de Catalunya, que mereixia més que això. La independència no la faran els partits i institucions sols.
ni tampoc la ciutadania mobilitzada sense una acció conjunta. Cal que les institucions, els partits i la ciutadania actuïn sincrònicament en un conjunt amb l'acció exterior. Aquesta incapacitat, molt evident aquests dies, amb una inexistent resposta política i institucional, aquesta brutal agressió, comporta greus disfuncions en el moviment, confon i frustra la societat i fa que es projecti la frustració contra companys de lluita en enfrontaments inútils que ens debiliten molt. Per assolir la independència plena cal canviar també el comportament de les nostres institucions. El desenllaç de la nostra lluita de causa justa exigeix una societat civil activa i la cooperació i el reconeixement mutu entre aquesta i totes les institucions del país. Les institucions han de culminar les lluites de la societat civil organitzada si no en volen esdevenir un fre. Exigim als partits independentistes i a les institucions que respectin el sentit autèntic de la seva representació política que els otorga el poble per culminar els objectius col·lectius. Aquesta és la veritable dimensió del lideratge. L'única via possible d'avançar en la resolució del conflicte i assolir l'alliberament nacional és compartir i acordar el camí de futur assumint les pròpies discrepàncies internes. Des de l'Assemblea persistirem en aquest camí de bastir un camí, un objectiu estratègic compartit, indispensable per culminar el nostre procés d'alliberament nacional. Seguirem treballant per exigir la necessària unitat estratègica vinculada i imbrincada amb la mobilització ciutadana i ens implicarem al màxim per bastir una xarxa encara més gran d'entitats de la societat civil que facin del moviment i de la mobilització una eina decisiva al servei de la lluita conjunta amb les institucions. L'Estat espanyol no canviarà la seva deriva repressiva. És la seva manera d'afrontar conflictes polítics. Som nosaltres que hem d'entendre d'una vegada que només amb la complicitat de tots i un objectiu estratègic compartit serem capaços de vèncer un mur que a hores d'ara ja està molt debilitat per la seva pròpia lluita de poders i està a les portes d'un greu conflicte intern que hem de saber aprofitar. Tal com vàrem afrontar aquell 1 d'octubre, amb la mateixa complicitat i objectiu compartit entre ciutadania i institucions, hem d'enfocar la resolució de la nostra lluita d'alliberament. I som tots. Només així ho aconseguirem. I som perfectament capaços de fer-ho. Som-hi. Visca el molt honorable president i visca Catalunya lliure! Visca! Bueno, us volem recordar que el dijous 1 d'octubre hi ha dues accions. Una és el centre de lectura a les 7 de la tarda, que el Jordi Pessarrodona, el pallasso, presenta el llibre 1 d'octubre. I aquí, a la plaça, farem l'acte recordant doncs, l'1 d'octubre, a 8:45 del vespre. Ja està. I ara m'han demanat que us digui que aneu sortint a poc, no feu grups grans de persones i ens anem retirant de la plaça. Gràcies. Ah, cantarem els Segadors.